l'horta és aire, és colors, és veure el miracle d'anar veient segons l'època de l'any com la terra va fent-se fèrtil i va donant fruits diferents i com aquests fruits diferents li donen colors diferents a la terra. L'horta és una terra que està creuada per sèquies, per sequiols. De fet, a la gent que hem nascut en el territori de l'horta ens encanta vindre com hem arribat a aquest lloc on estem així ara, passejant per la vora d'un sequiol, no? Caminant, més que passejant, caminant per la vora d'un sequiol, posant un peu darrere d'un altre. I l'horta és part de la meva vida. És casa, és vida, són arrels, és història, és cultura, és natura, és algo que ho uneix tot. On trobes tu, en el litoral mediterrani, una àrea d'un tamany relativament raonable, 1,5 milió d'habitants, entre la ciutat i la corona, una horta productiva, la mar a 2 passes, un espai natural a 30 minuts d'ací, que és el Parc Natural de l'Albufera, i a poc a tocar la Serra Calderona. Estem parlant d'una xarxa de regadiu que ha anat creixent al llarg de la història, però que té uns orígens al voltant de l'any 1000, durant l'ocupació islàmica, i que hem sabut conservar i perfeccionar al llarg de la història. I a partir d'una sèrie de tradicions, de manera que, clar, és un paisatge que, de fet, sabem per investigacions que estem parlant de 6-7 paisatges pareguts al de l'Horta de València en tota la Mediterrània, però probablement esta siga la més gran i la millor conservada de tota Europa, que és una cosa que costa d'entendre que una vegada estàs ací. Tot és un miracle, no? Quan ho veus dius, això és un autèntic miracle que encara està. Bueno, més que un miracle, és una demostració d'organització, a més d'organització comunal, perquè així no parlem d'una organització centralitzada, jerarquitzada, sinó de comunitats que cadascuna procurava, o sigui, entre totes se posaven d'acord per a que la sèquia discorreguera d'una manera correcta i adequada i es regulava tot d'una manera perfecta, diríem, però després cada comunitat s'havia de preocupar de la gestió del seu entorn, del seu terme municipal, diríem, i després cada particular ja era el seu treball el gestionar l'entrada d'aquesta aigua que havia d'utilitzar de la manera més perfecta possible dins del seu propi camp. Este enclau de l'horta periurbana, de l'horta que envolta la ciutat de València, és un enclau privilegiat. És veritat que comparat amb altres ciutats del nivell de la nostra, no tenen aquest entorn que tenim nosaltres. Però aquest entorn que tenim nosaltres és un entorn fràgil. És un entorn que, si no el cuidem, pot acabar degradant-se molt fàcilment. El primer que hi ha que dir és que estem parlant d'una part de l'horta que, segons el professor Rosselló, és una de les més valuoses de l'horta de València, la punta d'en Silvestre, que són, fa uns anys, el port va decidir que necessitava, per a que ens puguem entendre en un llenguatge col·loquial, un polígon industrial d'assistència al tràfic de mercaderies. Una zona d'activitats logístiques és algo més que un polígon industrial, és on arriben les mercaderies i sofreixen uns processos de transformació. El port se va encapotar i el resultat és destrucció d'una de les millors zones de l'horta, per a no res, perquè després hem escoltat com el port ha arribat a dir que aquesta zona ja no li interessava, se li havia quedat xicoteta, i clar, ves a explicar-los ara tu a la gent que foragitaren d'aquell espai
que allò que aquell sacrifici, per dir-ho d'alguna manera, tan sanglant, damunt no servir per a res. És que la història és molt, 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 molt cruel pel que fa a la vessant humana. Però des del punt de vista econòmic doncs és una ruïna. Una ruïna perquè, a més, se feu d'una manera il·legal, com ha demostrat els tribunals en 2 vegades, perquè allò era horta protegida i tu no pots, perquè ara he canviat d'idea, donde dije digo, digo Diego, no? Realment és una fita en la història de la ciutat de València perquè és la primera vegada en què la gent la van expulsar i diu que no. Val? Perquè quan el Pla Sud la gent no volia ser expulsada, però van tindre que acceptar-ho, també en part per coses que estan eixint ara, també hi ha una vessant de pressió i de violència important, molt desconeguda, però hi ha una resistència activa per primera vegada de la gent que es negava a abandonar. I per tant també va ser, diguem, una escola d'activisme molt important. En el cas de Perlorta vàrem néixer abans de les expulsions, vinculats també a la història de les expulsions de la Punta, però realment un poc en paral·lel, però diguem que molts tinguérem el bateig de foc amb la lluita de la Zal. Durant els últims 40 anys, els nuclis urbans de les ciutats i pobles de l'àrea metropolitana han crescut a costa de l'horta, fent desaparèixer el 50% de les seues terres, destruint l'horta que ens queda, alqueries, molins, xarxes de séquies i tot el ric patrimoni associat a ella. Fins i tot es destrossa la vida de molta gent. Si us sembla exagerat, pregunteu als veïns i veïnes de la Punta. Bueno, el pla era simplement ampliar el port de València, digueren que era imprescindible, aleshores van fer una expropiació forçosa de manera urgent, on hi havia 100 famílies en hortes, una qualitat de territorial, de vida, de comunitats, de solidaritat, i durant 3 o 4 anys van expropiar, van violentar, van fer coses que estan declarades al dia d'avui violació de drets humans. Va haver molta violència de l'Estat, van haver moltes penes, va haver molta gent que es tingué ganes a casa i va morir de pena perquè era gent que havia viscut connectada a la natura i la van ficar en asfalt. Gent gran que ja no tindrem, els seus coneixements han desaparegut. Des de fa 20 anys ja no estem perdent tota aquesta cultura del poble de la Punta. Així és que tot el que facin és per mal per nosaltres. Vaig veure com tiraven casa a la meva abuela, vaig veure com els meus veïns morien de pena, alguns no tenien recursos per a treballar. Que no volem anar-se'n, però que se vulguin menjar ells tot. I si dus les pardenyes que te deixen descalços, això no està bé. Això no està bé. Que no ens pareix bé i no hi ha ningú d'acord. Al final, un poquet, la pena que es va sentir en la Punta, al final és la pena que ha sentit tantíssima gent que ha vist com la seva horta, no? Que és el seu model de vida,
ha sigut llevat, no?, de la seva realitat. És cert, jo fa 20 anys era molt xicoteta, tenia 10 anyets, així que no estava quan la gran Ronda Nord va vindre a especular i a tirar d'asfalt l'horta de Benimaclet. No ho recorde, però sí és cert que la lluita que hem anat fent des de Cuidem se n'ha donat de molt de veïnat que va estar en el seu moment lluitant contra la Ronda Nord, que avui està lluitant contra el PAI, i que ens ho diuen, no?, que les mateixes lluites que han hagut en l'horta de la Punta, però també la d'Alboraya, també la de Catarroja, no?, en tantes hortes que ens han llevat, al fi i al cap és una lluita comuna contra un mateix enemic, que és aquest sistema, no?, que el que considera és que l'asfalt dona futur, que l'asfalt és progrés, quan el que se demostra és tot el contrari. Estan encadenats i s'estan estirant com si sigués això aquí el mercadillo. La dulce espera. El Fort de Barraca se va construir, va construir l'avi de la meva dona, val? Perquè trobava la necessitat de que, bueno, aleshores l'horta estava molt més habitada, les famílies vivien en les cases d'horta, treballaven la terra pràcticament tots els membres de la família, i l'avi trobava, l'abuelo Barraca, no? Trobava aquesta necessitat de fer un fort de pa i poder abastir a la partida, inclosa gent de la Malvarrosa, no? Principis o abans de 1900, 1800 i pico, va ser quan el va construir. Tothom que ha entrat a la ciutat, al Cap i Casal, ha pogut veure aquest mural. De fet, recorde quan el pintaren de nit, perquè varen tindre que fer primer la plantilla en una projecció, se pinta tot el borde, amb una escala, aguantant el grafiter. L'horta és vida, en aquest tipus de lletra, en aquesta carxofa, en una fletxa que la fa sangrar, no? Perquè lo fàcil haguera sigut dir no a l'ampliació de la B21, però no volíem això. Vull dir, la nostra lluita està molt sembrada de nos i el que hem comprovat és que sempre és millor construir en positiu. No és en contra de la destrucció de, sinó a favor de. O sigui, per l'horta. Nosaltres lluitem per l'horta, per la protecció, en positiu, per uns valors en positiu. Quins són els arguments del Ministeri en tot el projecte de la B21? Jo he pogut comprovar, donat que en juliol de 2018 tingueren que vindre a mesurar des del Ministeri, vingueren a mesurar i d'alguna manera veure in situ el forn i la casa, i tingui l'ocasió de parlar en un dels enginyers de camins, concretament el director de l'obra. I després d'aquesta hora i mitja me queda clar que estem en mans d'estos enginyers i dels polítics que es fan cas. Tingueren la constatació de que el Ministeri de Foment no coneix el nostre entorn, no coneix la nostra horta, la nostra particularitat, la nostra singularitat, només veuen l'asfalt. Com Lluís està dins del col·lectiu, sabíem per Lluís, estàvem al tant, i hi havia una imminència, vam fer una concentració
passejada i concentració va ser aquella... I de despedida, també, sí. de despedida del forn. Ningú esperàvem en aquell moment tot el que va vindre després. El dia de la marxa no va ser el dia que vam acampar allí, però sí que va ser el dia que vam decidir que no anàvem a conformar-se amb acomiadar-se i ja està, que ahir anàvem a estar fins a l'últim alè del forn. I pues va sorgir. Estàvem, pues jo crec que n'hi havia persones que no sabíem com dir-ho i com fer-ho, però volíem, ho teníem ahir, que necessitàvem que això isquera. Jo no vaig poder anar a la marxa de comiat del Fort de Barraca, però sí que vaig pensar i dir, hosti, és com si ja no hi ha res a fer, tal, o sigui, i clar, així a poc anem perdre les batalles, i dic, hòstia, que raro que encara no n'hi hagi més moviment, tal, i clar, i m'arriba un WhatsApp, Nacho, que anem a acampar al Fort de Barraca, tal, no sé què, i diguem, pues anem cap allà. I bueno, ja això, ja arribarem, i n'hi havia 3-4 persones, i ja nosaltres anàrem amb el sac de dormir, i clar. I jo crec que ahir se trobaren totes, no? Dir, ja t'he dit, des de molts àmbits, des de molts edats, sexes, col·lectius, i va ser per a mi un punt de trobada, dir, necessitàvem un lloc on trobar-nos. I va ser molt curiós que hi havia gent molt jove, gent que probablement el forn de Barraca va ser, o si no la primera, una de les seues primeres grans manifestacions de dir és que això val la pena, és que això paga la pena defensar-ho. Això té a veure amb valors com la terra, la nostra idiosincràsia com a poble, perquè l'Horta és això, forma part d'això. Una de les coses més interessants era que la majoria que va agarrar responsabilitats allí, que va ficar tota l'ànima, era gent jove, però mirant molt al passat, mirant molt a la cultura activista de lo que és la ciutat. No? Hi hagué una connexió molt forta entre el que va passar a la Punta i el que va passar al Fort de Barraca. De fet, la gent de la Punta vam col·laborar de manera activa, els vam escoltar, els vam donar consells, es vam alimentar perquè a la fi també era gent jove i n'hi havia que estar un poc amb ells també en el sustent. També n'hi havia gent de l'Horta que ens donava els productes de l'Horta, perquè jo recorde caixes plenes de carabasses, verdures, albarxines, pimentons. Per cert, que no se m'olvide, uns dels moments també molt xulos que vam viure, jo crec que va ser quan, no sé si ho recordes, quan van vindre per a començar a llevar coses que n'hi havia dins de la casa, van fer un forat justetament en la goteta de la corxofa. Van pujar dalt de la casa i van començar a picar des de dins, carregant-se el mural. A l'altura, precisament, de la llàgrima de la carxofa, consistira milimetrat. Van començar a carregar-se des de dins, que aquests dies suposa que teniu les imatges. I conforme se n'anaren, agarrarem un plàstic blanc i tornarem a fer la gota de sang que caia de la corxofa en plan parche total, que era com un símbol del que estàvem fent. Mos arreeu per una banda, nosaltres tornem a alçar-se. Mos tireu, tornem a alçar-se. Però sí que és de veres que es va sorprendre la magnitud que agarra tot això, quan es començarem ja que sí concerts, gent que venia a tocar, que se quedaven per les nits. La veritat és que no mos ho esperaven i va ser molt bonica la família, diguem, que se forma ahí.
per les nits sí que de veres que eren poqueta gent, perquè a més la gent... Jo m'alçava, per exemple, a les 7 del matí, m'anava a treballar, i així a les 5:30 anava a casa, me dutxava i tornava al forn. Així 10 dies, la veritat és que estaven ja rebentats. Però bueno, encara així pues, parlàvem en grups, vinga Xavi Sarrià, Pau Alavacho, Mireia Vives i Borja Penalba, i començarem a fer els concerts amb la idea de que per les nits vinguera més gent i es quedara a dormir, que de veres que per les nits estava més fluixer de gent, i els concerts pues, hi va donar molta vida, molta visibilitat. L'ones colpegen onades profundes i braves que es van ofegar. M'espanta i m'aferra als teus braços tenaços i audaços per no naufragar. Plou i cridem en la nit negra que passe el que passe seguirem lluitant i que només si ens tenim unes i altres serem nosaltres que mai venceran. Va haver moments molt bonics i crec que totes i tots vàrem somiar en algun moment que aquesta defensa generosa podia donar fruit i podríem aconseguir paralitzar l'ampliació i paralitzar l'enderrocament de la casa. De bon matí, amb una veïna del poble, una amiga i companya, feien camí cap allà i en casa continuàvem dormint, no? I vas veure una comunicació per WhatsApp que les forces policials estan així, els antiavalots estan així. Va ser agafar el camí fondo d'accés cap allà i ja només, eixir del poble, ja vàrem veure l'helicòpter amb la llum enfocant al forn. Jo estava super dormida i es comença a sentir l'helicòpter. Això va ser, jo ho tinc clavat ahí, el que me va despertar. A més, es va pillar el dia que es celebrava la lluita contra el canvi climàtic, el dia de l'emergència climàtica. I pensaven, no pot ser que precisament este dia, en esta càrrega simbòlica que té, vinguen a tirar-nos d'ací per a destrossar l'horta. Que venen mogolló de furgons de la Guàrdia Civil. Y claro, y ya va a ser ahí la... Están viniendo un mogollón de personas. Mogollón. Vale. Esperar. Es una propiedad privada. Esta parte es del dueño. Es propiedad privada. Tenemos derecho a estar aquí. Tenemos permiso del dueño. És que érem corregent, ja teníem preparada l'escala per a pujar, els arnesos, per assegurar-nos, i res, i ja estàvem dalt, i des de dalt, clar, tu veies com arribaven totes les llums per totes bandes, però per l'altra banda de l'autovia i tot. I hòstia, però que ve un exèrcit així a rotllo Mordor, o sigui, era brutal. Helicòptero i tot per ahí, mogolló de policies ahí baix. Resistim, per l'horta, vamos. Hi havia guàrdies civils en motos per ahir l'helicòpter que li dic, Ivan, no vindran per nosaltres. I un foc ahí, fum, i jo, hòstia, no pot ser, si som 13 persones. No sé, la sensació fins a aquest moment va ser de sorpresa, no? Però tanta policia per a què? I ja va ser quan ja vaig escoltar els crits de la gent que estava baix de que ja dic, hòstia, la cosa s'està ficant sèria. Le he preguntado si va a salir de aquí voluntariamente. Es que no van a salir voluntariamente, tenemos permiso. Nosotros, ¿vale? Entonces puede ser un delito de resistencia, para que estén informados de los derechos que tienen. Tenemos derecho a defender esto. Vale, muy bien. Jo escoltava com mos arrastraven i entre ells dient por la pata izquierda, por la pata derecha. Ells trataven d'oblidar que eren persones. Bàsicament ens van traure d'ahir, nosaltres els diem tenim permís del propietari perquè a més estàvem en un racó de la casa, del pati que no s'havia expropiat, però per a ells és com si no parlàrem. No se vaya más para allá, ¿vale? Disculpe. Estàvem dalt i escoltàvem els crits dels policies ahí, que abra la porta, tal. I total, que començaven a pegar en un ariete ahí a la porta de l'alqueria
I clar, el Pedrarrey està tot ple de pedres, una nevera plena de pedres, això era immovible, això no es manejava, vamos. I estàvem en l'Ariete, i nosaltres que estàvem al teulat, tremolava, i hòstia, se'n va el teulat cap a baix, o sigui, anem a morir. També jugaven molt en la psicologia. Jo recordo el moment de quan a mi me van detindre, me van dir que de la gent que estava en el sostre, que un dels companys havia caigut. Però és que, a més, jo això no ho sabia en aquest moment, però a més gent que també estava allí li van dir el mateix. Començaren a fer córrer aquest rumor per a descol·locar-nos, per a pressionar, a saber, a dir que un dels companys que estava allà dalt que havia caigut. Jugaven molt a fer mal, en aquest terror psicològic de tindrem-nos ahí en tensió. Això és el que tenim ara mateix. Amanecer a l'Horta. A lo que era l'Horta, perdó. Quina llàstima. Vaya tela. En helicòpter han arribat els equips de muntanya de la Guàrdia Civil que ha desallotjat les persones de la coberta i la jove que s'havia encadenat a un balcó. Hi ha 4 persones detingudes. De quina manera, en quina bestialitat, en quina força i en quina brutalitat podien accedir a aquest espai per enderrocar-lo de la mateixa manera, perquè el propi enderroc jo el vaig viure de prop i va ser una descàrrega de brutalitat. Una descàrrega de brutalitat, assistem nosaltres, d'autoritat, per damunt de les persones. L'asfalt no es menja! L'asfalt no es menja! Volem i l'horta! I no la terra morta! Volem i l'horta! I no la terra morta! Si això s'ha convertit en un símbol, mireu què fem nosaltres en els vostres símbols. Era brutal perquè la pala va entrar en tota la brutalitat del món. Al forn el massacraren brutalment. Va entrar la pala i sense pietat se'l va carregar, però en 4 palaes. Se'l carregaren en 4 palaes. Sí. Això quedarà, i la imatge de la destrucció del fort de Barraca jo crec que quedarà com una icona de la vergonya, de lo que va passar als principis del segle XXI. No? Tot el que va succeir durant aquests dies, avui molta gent coneix el fort de Barraca, des de la família, evidentment, que estem molt agraïts de que ese mal nom, perquè és un mal nom, és el de l'abuelo, s'hagi perpetuat, no? Cosa que, per exemple, l'altra alqueria, que estava més cap a baix, l'alqueria de Ballarri, muigué en solitari, mentre estaven tots allí, l'empresa d'enderrocs tingué l'oportunitat d'endur-se teula a teula. I tantes alqueries que han desaparegut en silenci. Va ser molt trist veure enderrocar el forn i va ser molt trist que aquest espai cultural i tan significatiu en el que havia sigut
l'horta d'aquell moment, d'aquells anys, desapareguera, però jo crec, si puc dir-ho així, i que Lluís me perdone, el fort va tindre un final, com dir-lo, en molt d'honor i amb molt d'orgull, perquè va convertir-se en un símbol de la defensa de la terra. No ha hagut la força del no ha hagut la voluntat, ni la coherència, ni la implicació, ni la força del no. Ja t'he dit, repetidament, situada des dels moviments socials i des de la ciutadania, que crec que està constant i ferma. Sí, si els polítics valencians hagueren escoltat el que demanava la gent, els col·lectius socials i els moviments socials... Ho han escoltat però no ho han fet seu. Si ho hagueren escoltat i ho hagueren fet seu, probablement hauríem pogut portar una veu conjunta al Ministeri i haver dit aquesta infraestructura no és necessària en el territori necessita altres coses. Però això no va passar. Continuen havent situades sobre el paper moltes desfetes i continuen que van endavant. La punta, el port, plans d'ordenació, estem en l'horta d'Alboraya i avui 264.000 metres d'horta van a ser requalificats com a sòl urbanitzable, però és que no sols Alboraya, és que Meliana també, i Albuixec també, i més pobles també. El propi Pla d'Acció Territorial de l'Horta identifica uns espais que antes eren denominats àrees de reserva, ara li llaman zona rural común. És la idea de que construir carreteres, ferrocarrils, ports, aeroports, porta riquesa. Això porta riquesa, porta benestar, és bo per si mateixa. I jo crec que sí, en aquest país precisament hauríem haver après ja la lliçó de que això no és així. No sols no és així, sinó que al mateix temps que això augmentava la pobresa social, estàvem a la cua d'investigacions, estàvem a la cua... És a dir, ahir n'hi ha un exemple per a meditar i per a estudiar. Els diners són finits, pots invertir en una sèrie de coses i precisament fer un aeroport, una autovia, tal, pot ser que siga la pitjor inversió de totes, perquè realment, si no hi ha una demanda, s'ha vist molt clarament en el tema dels aeroports, estàs tirant els diners. Per a nosaltres, per exemple, quan parlem també des de Cuidem, considerem que és molt important que les polítiques urbanístiques s'han de fer amb la gent, que és una que no s'ha fet mai. O sigui, quan tu fas polítiques urbanistes o quan tu fas polítiques en general, no tens en compte a la gent que habita el territori. Jo vull que una ciutat en què la gent sigui important en el dia a dia i que no sigui només important cada 4 anys qui vaig a votar, sinó que les ciutats la construís el veïnat, la gent que viu en aquesta ciutat i no només uns polítics que cada 4 anys poden ser uns altres, sinó que jo vull que una ciutat en la que realment el veïnat tinga el poder per fer la ciutat com vol fer-la i com se necessita, i és posant a la gent i les seues necessitats en el centre. Que l'Horta per a nosaltres també és ciutat, l'Horta forma part de València. No és que siga València nucli urbà per una banda i l'Horta algo que no funciona d'una altra banda, sinó que l'Horta forma part de la realitat de València i València és una ciutat amb horta i això és el que hem de defendre. Era important explicar moltes coses que no s'estaven explicant i nosaltres creiem que Cuidem ha pogut fer això, ha pogut democratitzar l'urbanisme, explicar què suposaria aquesta construcció i apropar l'urbanisme a peu de carrer, i explicar-lo al veïnat. I quan al fi i al cap el veïnat està informat i és conscient de lo que suposa, és més fàcil lluitar contra el poder. I nosaltres, durant aquesta setmana que hem estat celebrant que el Pai de Metro Bacesa no es farà, però el Pai de Metro Bacesa, sabem que poden haver altres pais, però el de Metro Bacesa no, i per a nosaltres és un guany i és important que el poder popular també celebre les victòries. Perquè és veritat, no sempre guanyem, sabem que això no és tan fàcil, i per a nosaltres que vàrem fer una manifestació en febrer d'aquest any dient que no volíem el Pai de Metro Bacesa i ara estem en juliol i el Pai de Metro Bacesa no es farà, és una victòria.
I és una victòria que no és de l'Ajuntament, i això és important recalcar-ho, és una victòria de la lluita veïnal. I és demostrar que, igual que fa 50 anys, el riu se va recuperar, no? I no tenim avui una autovia, el que tenim és un riu que tot el món el veiem i diguem, mare meva, açò, qui s'hi podia imaginar que així n'hi hauria una autovia? Si no hagués sigut pel poder popular i pel veïnat, ahir n'hi hauria una autovia. Però la història on està? Sense gent que se dediqui a l'horta, l'horta no pot, per molt que la valorem, per molt que la mitifiquem, per molt que la reivindiquem, si no hi ha gent jove que estiga disposada a conrear-la, doncs no avançarem, no avançarem. Però això precisament ha de ser una de les nostres lluites, el procurar que la gent valore l'agricultura i, entre altres coses, que l'agricultura sigui un treball digne, o sigui, que permeta que el llaurador se guanyi bé la vida, que tingui una figura socialment digna, reconeguda, vull dir, tot el contrari del que ha passat a partir dels anys 50, 60, 70. No mengem rajoles ni mengem no se sap què, que els aliments ixen de la terra. Que per a poder-nos alimentar necessitem tindre llocs on poder cultivar els aliments. El Covid ens ha demostrat que no podem ser dependents del que els aliments vinguen de fora. Hi ha una qüestió important i és ser autosuficients en allò que té a veure amb la nostra supervivència. Allò que d'una altra manera s'ha anomenat sobirania alimentària. Nosaltres hem de ser capaços de produir allò que anem a consumir. I sempre s'ha vist en els moments més crítics, en les guerres, en les emergències climàtiques, en crisis econòmiques, qui ho té més fàcil? Qui té l'aliment. L'horta és la que ens va salvar al final, els moments més crítics. Aleshores jo crec que encara que siga per necessitat, l'horta al final ha de sobreviure. Ara mateix som encara uns privilegiats. Quan estem disposats a cedir del nostre territori que encara ens queda? Tant com estime la terra, ai mare, i no vull ser llaurador, jo no vull ser llaurador, no vull fer verema a França, jo vull treballar ma terra, jo vull treballar en ma terra. Qui és que obliga a llaurar? A deixar-se mare terra, mare, per ell mil malediccions.